Hola, bona tarda a tothom. Comencem la sessió de la tarda, l'última tarda del curs. Us presentem el Francesc Xavier Jufre García, que és enginyer industrial, és autor del model amb escales de Valturi, de l'edifici de Juan Elo Turriano, de Toledo, publicat el 2008 amb el patrocini de la Fundació Juan Elo Turriano, precisament del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. Ens farà aquesta ponència les principals obres hidràuliques europees prèvies a la màquina de vapor i en especial, que era per el qual el vaig conèixer, aquesta de la màquina de Toledo del Juan Elo Turriano. Benvingut i gràcies. Bona tarda, els presentaré les principals infraestructures hidràuliques europees abans de l'entrada de la màquina de vapor. Aquestes són les que parlarem ara, la bomba de Londres de Peter Morris de 1582, la Samaritan de París de 1608 i la màquina de Marly per pujar aigua a Versalles, tant al Palau com als Jardins. En aquella època, els sistemes habituals per vehicular aigua eren els manuals amb persones o animals, com aquests portadors d'aigua, les sèquies, transport per gravetat, les nòries, els cargols d'Arquímedes i les bombes d'èmbol, que són com xeringues, que bàsicament això ja era la tecnologia punta del moment. També hem de pensar... També hem de pensar que fins al començament de la Il·lustració, això és principis del segle XVIII, no existien tractats de màquines com els coneixem ara, amb elements constructius acotats, dibuixats a escala, amb instruccions, sinó que el que hi havia eren teatres de màquines. Els teatres de màquines, bàsicament, és un recopilatori de làmines on es presenta una situació quotidiana amb les màquines que proposa l'autor implementades dintre del dibuix. Per exemple, quan es parlava de mineria, es veien uns miners treballant i podien veure una bomba hidràulica com traia aigua de les mines, o podien veure uns rails amb les vagonetes. Us en poso alguns exemples. Aquest és un dels primers de tots, el de Bellifortis. Podem veure la proposta de l'autor, una espècie de caputxa per protegir-te quan feia setges a un castell. Aquest d'aquí, ja veiem com dues galledes que tenen un moviment alternatiu per elevar aigua i tot s'impulsava gràcies a la corrent del riu. Aquesta altra làmina, l'autor ens proposa dues bombes d'èmbols per posar a la bodega del vaixell, perquè tots els vaixells de fusta, poc o molta, en aquell moment els entrava aigua a la bodega. Sempre són imatges de la vida quotidiana, com aquesta proposta per ajudar els portejadors d'aigua que la feina els hi fos més còmoda. Fins i tot algun es va atrevir a utilitzar l'energia solar. Aquí, amb aquestes lents, intenta fer bullir l'aigua que hi ha dintre d'aquests recipients per fer vapor i que l'aigua flueixi per la font. Moltes de les làmines dels teatres de màquines, si es construïssin, són dissenys impossibles, no funcionarien. No és fins a l'entrada del segle XVIII, bàsicament, i sobretot quan apareix l'enciclopèdia de Diderot i d'Alembert, que es comencen a fer tractats de màquines com els coneixem ara, amb les peces acotades, amb les peces numerades, dibuixats a escala, amb explicacions. Això és una bomba d'èmbol doble, treta de l'enciclopèdia. En aquest entorn és quan Peter Morris proposa la bomba de Londres el 1582. El Londres medieval havia crescut a una llera, a un costat del riu Tàmesi. Des de l'altra banda del riu només s'hi podia accedir per al pont de Londres. Els habitants de Londres, per obtenir aigua per abastir-se, ho aconseguien fer a través d'afloraments freàtics que es trobaven per tota la ciutat i a molt poca profunditat. Però amb l'arribada massiva de gent rural, es van trobar que aquests afloraments freàtics es van fer insuficients. Va ser en aquest moment quan es van conduir deus i manantials exteriors de la ciutat amb canonades o amb sèquies cap a l'interior de la ciutat, on es repartia l'aigua en fonts públiques. També s'obtenia aigua del riu Tàmesi, però era poc valorada perquè estava contaminada. Estava contaminada per les mateixes... O sigui, a la llera del riu el que hi havia sobretot eren les manufactures, tant de peix com de cuir, com de tèxtils, com de tins, i abocaven tots els seus residus en el Tàmesi mateix. Llavors, bàsicament, l'aigua del Tàmesi l'utilitzaven les mateixes manufactures.
És en aquest entorn on apareix el senyor Peter Morris i proposa, en el segon arc del pont de Londres, tocant a la banda de la ciutat, construir un giny hidràulic per abastir sobretot a les manufactures que hi ha a la llera del riu, amb la intenció de cobrar l'aigua. Coneixem com era aquest giny gràcies a John Bate, que fa un gravat on el mostra són dos bombes d'èmbol, de fusta, que s'estima que donaven una pressió de 2 bars, això és una alçada de 20 metres de columna d'aigua, i un cabal estimat d'uns pocs centenars de metres cúbics al dia. Va quedar fora de servei el 1666 degut al gran incendi de Londres que va acabar amb la ciutat medieval, bàsicament perquè tot era fusta. Aquí podem veure un gràfic de com es va expandir el gran incendi de Londres. Si veieu la posició del pont, que és on hi havia la bomba, es creu que es va originar amb un forn de pa molt pròxim al pont de Londres. Per tant, una de les primeres coses a cremar-se, perquè era de fusta, com hem dit, va ser les mateixes bombes del Peter Morris. I no van poder servir per ajudar a apagar l'incendi. El negoci se suposa que li anava prou bé, perquè anys més tard, un descendent seu, Peter Morris Jr., doncs és que es deia així, no és una gràcia, va construir un segon giny hidràulic per vendre aigua a les mateixes manufactures que abastia el seu any passat. O sigui que el negoci li funcionava. A París, els problemes de la ciutat amb l'abastament d'aigua eren semblants als de Londres. I és en aquest entorn que el rei Enric IV va fer construir un giny hidràulic, curiosament també en el segon arc del Pont Neuf, que hi ha a París, per abastir sobretot el Palau del Louvre, el Palau de les Tulleries i els seus jardins. Aquest giny hidràulic estava sustentat per pilots de fusta enclats en la llera del riu, i a la part superior hi havia l'habitatge de les persones que es cuidaven del manteniment, que vivien permanentment. Es diu la Samaritan perquè per la façana principal, la que dona al pont, a sota del rellotge, això és una recreació, es trobava un element escultòric al·legòric al passatge de la Bíblia quan la Samaritana li dona aigua a Jesucrist. Per tant, d'aquí va agafar el nom i li deia a tothom la Samaritana. Coneixem com era aquest giny hidràulic pels plànols que va deixar fets Robert Decot, l'arquitecte Robert Decot, quan ja entre el 1712 i el 1719 es van haver de reconstruir els pilons, que eren de fusta i s'havien degradat molt, i les mateixes bombes, que també eren de fusta i s'havien degradat molt. Sabem que eren 4 bombes d'èmbol, que la pressió de treball que podien aconseguir era de 2 bars, més o menys 20 metres de columna d'aigua d'elevació, i el cabal estimat uns 500 metres cúbics dia. Va estar en funcionament fins al 1813, en què queda fora de servei, i unes dècades més tard es va inaugurar uns grans magatzems que van prendre el nom de la giny hidràulic, es van anomenar la Samaritan. Actualment aquest edifici està catalogat a la ciutat de París i els magatzems estan fora de servei, ara no funcionen, però tenen aquest aspecte actualment. La màquina de Marley la va encarregar Lluís XIV a través del seu ministre de Finances, el senyor Colbert, únicament per alimentar el Palau de Versalles i els seus jardins amb els seus jocs d'aigua. És una construcció hidràulica, sobretot separada en 3 parts. Una primera part, que és aquesta d'aquí, que va des del riu Sena, que passa per Marley, fins aquí dalt a peus d'un aqueducte. Fa una primera elevació mecànica. Aquesta és realment la màquina de Marley. Quan la deixa a peus d'aquest aqueducte, el que fa és canviar de vessant de la muntanya per passar-la a l'altre vessant, on ja per gravetat ja és conduïda amb canonada tancada fins a arribar a Versalles. Un cop arriba a Versalles encara li queda prou pressió com per repartir-se per les fonts i sortir en els jocs, en les fonts artístiques, i fer sortidors de diversos metres d'alçada. Aquí veiem un perfil de la instal·lació de Marley. Això és el riu Sena. El riu Sena es va desviar expressament per alimentar aquesta instal·lació, per evitar que hi haguessin crescudes d'aigua, que poguessin endur-se les rodes hidràuliques que hi havia. La captació es fa a 2 metres de profunditat, s'eleva fins a 165 metres d'alçada sobre el nivell de l'aigua i queda a peus de l'aqueducte, que la canvia de vessant de la muntanya, i llavors per gravetat baixa fins a Versalles, on surt per les fonts. Aquesta és una imatge de la màquina de Marley. Aquí veiem el giny hidràulic. Per arribar fins a dalt l'aqueducte, que es veu aquí a la part superior de la imatge, no es podia fer amb un bombament solament, perquè la pressió necessària, la tecnologia del moment no la permetia. Llavors el que es va fer
el que es va fer és una elevació en tres etapes, totes amb bombes d'èmbol. Aquí hi havia unes bombes d'èmbol, aquí hi ha un segon estatge amb bombes d'èmbol i aquí hi ha una tercera estació de bombatge amb bombes d'èmbol fins a arribar a l'aqueducte. I per moure aquestes diferents bombes d'èmbol en diferents estadis, aquí veiem unes línies de cavallets, que són com uns... és una transmissió, l'única que es coneixia en aquell moment, per passar l'energia que s'aconseguia amb les rodes del riu en aquestes bombes i accionar-les. Aquí veiem una altra imatge del sistema entre el Sena i l'aqueducte, i hem de pensar que aquesta construcció només va ser possible gràcies als mitjans que va posar un rei com Lluís XIV, el rei Sol, que hi va destinar 17.000 soldats a construir-ho, 8.000 operaris, es van gastar 100.000 tones de fusta i unes 8.000 tones de plom. El volum d'aigua estimat de disseny era de 5.000 metres cúbics dia. La pressió necessària són aquests 167 metres de columna d'aigua que havia de pujar, que això són uns 16,7 bars, fet en tres etapes, tot eren bombes d'èmbol de fusta, bueno, de fusta, al principi eren algunes de fusta, i es necessitaven 60 persones de manteniment que treballaven cada dia, sobretot en l'engreix de totes les peces de fusta dels cavallets que transmetien l'energia de les rodes en els estats següents de bombes d'èmbol. No es va aconseguir mai aquests 5.000, sempre es va arribar a uns 3.200, 3.400 metres cúbics dia. Aquí hi ha una altra imatge, i aquí hi ha una reconstrucció que està en el Museu de l'Ovacians, on poder s'apreciar més bé les tres. Aquí hi ha el primer conjunt de bombes d'èmbol, aquí hi ha el segon conjunt de bombes d'èmbol i aquí hi ha el tercer conjunt de bombes d'èmbol on amb canonades ja va parar a peus de l'aqueducte. Queda perfectament definida en l'enciclopèdia de Lambert i Diderot, ja que aquí podem veure la primera impulsió de bombes d'èmbol amb les rodes ficades a dins del riu, aquí podem veure com hi ha la transmissió per accionar les bombes que hi havia en els estalls següents, i aquí veiem una bomba d'èmbol, les seves característiques, i això són dibuixos ja fets a escala, veureu que posa figura 3, bueno, figura 4, i hi ha un text que els acompanya on explica què és cada cosa. Va funcionar 133 anys fins que el 1817 va ser substituïda per un giny de vapor. Va continuar funcionant fins al 1968, aquí veiem imatges que encara queden de les canonades abans de deixar-les fora de servei, però entre el 1817 i el 1968 va tenir moltes modificacions. Ja no és, a partir del 1817 ja no és la bomba de Merli que us estic parlant, ja són ginys diferents. El rei Lluís XIV, a més de tenir Versalles, tenia un altre palauet d'estiu a tocar de l'Ovacians, molt a la vora d'on hi havia la captació d'aigua, que és el castell de Merli, o de Merli, qui només hi anava a l'estiu, i també tenia els seus jocs d'aigua, els seus llacs, i va fer una derivació d'aquest subministrament que estem dient per alimentar aquest segon palau. Us volia comentar que darrerament, vull dir, poder fa els últims 15 anys o així, s'ha parlat molt de la màquina de vapor de Jans. S'ha parlat en dos sentits. En una, perquè podria ser un giny hidràulic molt important, coetani dels tres que us estic comentant, i també perquè es proposava com que ell fos l'inici de l'era del vapor, situant-la al 1606. Ser el país que va encetar l'era del vapor ara potser no és gaire important, però durant els segles XVIII i XIX els historiadors es barallaven per ser el país. França volia ser el que va inventar el vapor, Anglaterra volia ser-ho, tots ho volien ser-ho. Ara ha quedat, bueno, Espanya també va fer les seves propostes. Doncs ha sortit aquesta fa poc. La màquina de Jans, Jans era un cortesà de Felip II, perdoneu, de Felip III, que va patentar la màquina, el dibuix que veieu a l'esquerra, amb la intenció de desaiguar mines. Fins i tot s'ha dit que la màquina de Savery, que és la primera que es va comercialitzar a la història, tot i que no va triomfar, la primera va ser la de Newcomen, és una còpia de la màquina de Jans. Us les dibuixo i les comparem una mica. Totes dues tenen un lloc on es genera el vapor, dues calderes. Amb dues tenen una aigua a vehicular a través del vapor. Amb dues tenen un recipient a pressió on es pressuritzarà l'aigua que es vol vehicular. I amb dues tenen una canonada que quan s'ha aconseguit pressuritzar aquesta aigua amb vapor s'evacua a un altre lloc. La de Savery té la particularitat que té una primera etapa d'elevació feta gràcies a provocar el buit dintre d'aquests recipients a pressió.
les màquines de Sabri realment van arribar a funcionar per fer abastaments d'aigua a ciutats petites, però van fracassar rotundament quan es va intentar desaiguar les aigües de les mines. I funcionaven amb aquestes petites poblacions gràcies a la primera etapa d'elevació per buit, que aquesta sí que es controlava bé. Pel moment de fer l'elevació a pressió, no s'aconsegueix que una màquina sigui operativa fins a Newcomen uns 15 anys després. Newcomen és la primera persona que en els recipients de pressió hi posa un disc que separa el vapor que apreta de l'aigua que ha de ser apretada. Mentre no hi ha aquest disc que els separa, al moment que el vapor toca l'aigua, el vapor es refreda, condensa, el recipient perd la pressió i és un, bueno, és un fracàs total. Llavors és impossible dir que el Dayans és la partida de l'era del vapor i no hi ha cap evidència de que aquesta màquina funcionés enlloc. És un disseny. Més aviat podríem dir que la màquina de Jans s'assembla molt a les màquines d'Heró d'Alexandria. Aquí us he posat una màquina d'Heró d'Alexandria, que servia per al moment que el sacerdot feia foc en l'altar, s'obrissin automàticament les portes del temple. Les comencem a comparar. Amb dues tenen una caldera per fer vapor, amb dues tenen una aigua que s'ha de vehicular, amb dos tenen un recipient que s'ha de pressuritzar per apretar aquesta aigua i amb dos tenen un recipient extern on va parar l'aigua que es vehicula. En el cas de la màquina d'Heró, l'aigua d'aquí dintre aquest recipient es vehiculava cap a aquesta gallada que quan pesava suficientment es tirava a mitges ampolitxes les portes del temple i s'obrien soles. I a l'apagar el foc retrocedia i es tancaven soles una altra vegada. Per tant, podem dir que l'era del vapor comença amb Newcomen, com s'ha dit sempre, i no podem afegir la màquina de Jans com a un geni hidràulic a tenir en compte. El que sí s'ha d'afegir, de fet ja està afegit, només que és molt poc conegut, són els artificis d'aigua de Juan el Torriano fets a Toledo el 1569. Els artificis de Juan el Torriano aconseguien una elevació de 90 metres, que són 9 quilos de pressió, i vehiculaven aigua entre el riu Tajo i l'Alcàsser de Toledo. Els aforaments fets pels oficials de l'Alcàsser donen que el volum diari era de 17 metres cúbics. La particularitat d'aquest giny era que no eren ni bombes d'èmbol, ni nòries, ni reconeguts, sinó que era un sistema sense pressió. Eren tot un sistema de peces encadenades entre elles durant un recorregut de 306 metres. Desgraciadament no hi ha plànols dels artificis i no se sap exactament com eren. El que sí que existeixen són descripcions de cronistes i viatgers de l'època, aforaments i llistes de materials als oficials de l'Alcàsser que subministraven perquè es fes l'obra. Sabem segur també que era un mecanisme sense pressió, que tenia multitud de peces, que era un element continu, que era complex mecànicament, que necessitava d'engreix permanent, que era mogut pel riu i que està referenciat a l'escala de Volturi que la veurem més endavant, que és l'escala de Volturi. El recorregut també és conegut, anava des del riu Tajo fins a dalt de l'Alcàsser. Els artificis estaven ubicats dintre d'edificis d'obra que el protegien de l'intempèrie i de furs, perquè moltes peces eren de coure i si les deixaves a intempèrie, bueno, les robaven. I això impedia també que fossin de visió fàcil. Els artificis estaven ocults dintre d'aquests edificis d'obra. Te l'havien d'ensenyar expressament si els ho veies. El recorregut que us deia és conegut perquè en aquest plano del Greco, si s'amplia el plano, veiem que ell el va grafiar des del riu fins a dalt l'Alcàsser. En planos de l'època veiem que els autors ens representen l'artifici que va des del riu fins a dalt l'Alcàsser com un element continu. Aquí també. I amb una litografia ja més actual, tot i ser del 1707, podem veure que l'element continua sent continu i podem apreciar ja els edificis d'obra per on per l'interior hi havia els artificis de l'aigua. Que era una màquina complexa, en tenim l'evidència amb els manuscrits que es van publicar al segle XIX però que els va deixar escrits el 1591, Jean Lhermitte. Jean Lhermitte era un cortesà de Felip II i mestre de francès, de música i de dansa del futur rei Felip III. Es va dedicar durant una colla d'anys a viatjar per l'imperi i anava descrivint doncs, tot el que veia. Quan va arribar a Toledo, va intentar descriure l'artifici de l'aigua, perquè diu que el va quedar impressionat. No, ell no va saber dibuixar-lo, va demanar si li podien passar planos per poder-ho explicar i li van contestar que amb un plano no era possible explicar aquest artifici, que feien falta molts planos i bueno, que no el molestessin, que el deixessin en pau. I el senyor Jean Lhermitte, sabem segur que era un bon dibuixant i que si hagués estat fàcil
de representar aquella màquina ho hagués fet, perquè quan va passar per Montserrat ens va dibuixar la muntanya i ens va dibuixar un dels retaules, vull dir que sabia dibuixar perfectament. La història del Juanelo construint l'artifici dels artificis és molt tempestuosa i ell acaba a la ruïna i a la misèria més absoluta. Però sí que hem de fer, de tots els escrits que queden i cròniques de viatgers, hem de fer dos blocs, els anteriors al 1602 i els posteriors a l'any 1602. Fem aquesta separació perquè el Juanelo Turriano, que va ser el mantenidor dels artificis, mor el 1585. El següent mantenidor és el seu net, que es deia Gomell. I quan mor el seu net, el manteniment passa a mans de Juan Fernández del Castillo, que quan li va caure allò a sobre no va tardar gaire a fer una proposta a Felip III de fer un nou artifici per pujar aigua fins a l'Alcàsser, consistint en una nova captació del riu que la deposités a peus d'unes bombes d'èmbol que en 5 etapes aconseguissin portar-ho fins a dalt a l'Alcàsser. I per moure aquestes bombes d'èmbol utilitzava el sistema de transmissió d'energia que feia servir el Juanelo i que tenia ficat a dintre dels edificis d'obra. El 1602 ja tenia un tram d'aquest nou artifici en fase de proves. Per tant, a més el va ubicar a les parets exteriors dels artificis, perdó, de les casetes d'obra que guardaven els artificis de Juanelo, o sigui que eren visibles avui no. Del 1602 en endavant, tots els cronistes que han parlat dels artificis no sabem de debò si estan parlant del de Fernández del Castillo o estan parlant del de Juanelo. I tots els que són anteriors al 1602 estem segurs que estan parlant del de Juanelo, perquè l'altre no hi era. De tots aquests cronistes i descripcions que hi existeixen, anteriors al 1602, la més important i tenir en compte és la d'Ambrosio de Morales, que es va publicar el 1577 i que el propi Juanelo, que era amic seu, li va mostrar els artificis en persona. Ambrosio de Morales era un cronista de Felip II. Era amic personal de Juanelo, Juanelo li va mostrar, com us he dit, en persona, i és el que ha fet la descripció més extensa. Què ens diu Ambrosio de Morales? Ens diu que els artificis estan basats en l'escala de Volturi. L'escala de Volturi és aquest dibuix que tenim aquí. És la làmina que va deixar dibuixada en el mateix Roberto Volturi. Això és una aplicació actual de l'escala de Volturi. Ens deixa dit Ambrosio de Morales que l'artifici és una unitat contínua d'elements encadenats des del riu fins a l'Alcàsser. Ens deixa dit que el trasbassament d'aigua es fa entre parells de cassoletes que pugen i baixen i que es van passant l'aigua d'unes a l'altres entre el riu fins a dalt a l'Alcàsser de Toledo. Ens diu també que en el moment del trasbassament aquestes cassoletes d'aigua s'aturen. Ens diu també que existeix un sistema de transmissió d'energia accionat a la capçalera de l'artifici mitjançant bombes hidràuliques que agafen l'energia del riu. I ens diu també que l'artifici té un gran nombre de peces, que és molt complex mecànicament i que necessita d'engreix continu. Actualment hi ha 4 conjectures que intenten explicar com era l'artifici de Juanelo Turriano. D'entre elles, la darrera, la del 2008, és la que es basa a fil per randa amb el que ens va deixar escrit l'Ambrosio de Morales. Es va publicar el 2008 amb el patrocini de la Fundació Juanelo Turriano, el Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya i la Universitat de Lleida. Jo ara, per explicar, bueno, si és una màquina complexa, explicar-ho també és una mica complexa. Llavors el que us deixo un vídeo, un moment, de 2 minuts, on més o menys queda representat com funciona aquest sistema. Thank you.
I ja només em quedaria per dir que bueno, els artificis de Juanelo continuen sent bastant desconeguts, no haurien de ser-ho pel tipus d'infraestructura hidràulica que és, i que és molt, bueno, i que ja seria hora que Toledo mateix, inclús ni que fos com a element turístic, es fes algun centre interpretatiu o alguna cosa, vull dir que tenen un patrimoni per recuperar i per fer i per valorar-lo immens, i està molt deixat. Estic segur que si la mateixa, bueno, a França, a Marly, per exemple, tenen un centre d'interpretació a l'Ovescience de la màquina de Marly. Si això hagués estat construït a França, per posar un exemple, hi hauria una referència, algun museu, un centre interpretatiu, alguna cosa, i seria segur. I res més, gràcies per l'atenció. Moltíssimes gràcies. Hi havia alguna pregunta sobre aquest enginy? No sé si el coneixíeu, nosaltres el vàrem descobrir precisament fent el curs i ens va aparèixer que estaria bé, i vaig tenir la sort de veure'l en una ponència anterior i vaig dir d'aprofitar que pugui venir aquí. Algú voldria conèixer alguna cosa més? Sí? Has comentat que els edificis van continuar després del desmantellament del enginy. Però comentava que s'havia explicat que els edificis es van mantenir després de desmantellar el giny. Hi ha alguna part d'aquests edificis que hagin arribat fins a l'actualitat? A dia d'avui no ha arribat res, però quan dic res és res. No hi ha absolutament res. L'artifici, el 1640, ja no feia temps que no funcionava, es va desmantellar totalment. Les canonades, que no era, tot el que no era de fusta, es va portar en el Palau d'Aranjuez, que es va aprofitar per fer les canonades dels jardins i el rec dels jardins. La part que era de coure la van aprofitar el Juan Fernández del Castillo per fer el seu giny, i el que era fusta es veu que estava ja fet pols i no es va poder aprofitar res.